Hola, molt bon dia a tots. Dia en el que ja ha fet més fred, s'ha notat la baixada de temperatura esta passada matinada. De moment, molta estabilitat, molta calma. Veiem imatges d'este matí de la zona de Cullera que ens enviava Pilar Palomares, però tenim canvis a la vista que ens portaran esperades pluges, sobretot dimecres. I atenció perquè a partir de dijous el fred es farà encara ben viu, augmentarà el fred a partir de dijous i divendres. Ara en parlarem amb més detall. De moment, imatges d'avui, en general fa sol, amb unes temperatures que són paregudes a les d'ahir o lleugerament més altes les màximes. De fet, en aquests moments estan oscil·lant entre els 14 i els 18 graus. Ja no arribem als 20 graus com vam arribar i superar la setmana passada. Veiem imatges del cel d'Alacant, de Castelló, en general lluint el sol, amb núvols mitjans i alts i més compactes ja la nuvolositat cap a Alacant, perquè els canvis arribaran des del sud cap al nord. És el que esperem. La borrasca que hi ha cap a la zona de les Canàries aportarà més inestabilitat. Altocúmuls este matí des de la zona de Torrevieja, sempre indicadors de canvi, i observen algunes de les conseqüències del fred d'este matí. Gelades destacables les que hi havia avui a gran part del territori i en zones fondes principalment, tot i que molts observatoris la temperatura es mesura als sostres d'alguns edificis o en la part més alta, en zones més fondes i en algunes parts d'algunes poblacions hi havia gelades i valors negatius, alguns d'ells molt destacables perquè han arribat a ser inferiors als 4 i als 5 graus negatius. Ara repassarem algunes de les mínimes de la passada matinada perquè han sigut molt notables. Esta pròxima nit pujaran lleugerament. Ara bé, no ens hem de refiar perquè les temperatures tornaran a baixar i de quina manera a partir de dijous i divendres. Esta és la fotografia del termòmetre este matí de l'Observatori Oficial Ignasi Llopis a Vilafranca amb una mínima de 6 graus negatius. Repassem altres mínimes. El Toro ha tingut 7 negatius. La mínima d'Atzeneta del Maestrat, 3 negatius. Morella, 1 negatiu. Vilafamés, 3 ja de positius. I Castelló, cap al litoral, entre el 5 i el 7 de mínima. Cap a la província de València, l'interior també ha fet molt de fred, 7,7 negatius a Demut, vora 8, 5 negatius a Utiel, també 4 negatius a Titaguas, a la Vall del Vall de Carrícola hi ha positius 4, Oliva 7, València, a Vivers hi havia 7, però a l'aeroport 2. 5 graus de diferència entre l'aeroport de Manises i el centre de la ciutat de València. A Villena, 3 negatius de mínima, Bocairent 1 negatiu, Alcoi en tenia 2 positius, Parcent 5, Alacant 8 i de les més altes avui, Torrevieja, que ha marcat 11 de mínima. Les imatges de satèl·lit mostren que tenim dos fronts oberts, un el que arriba des del nord, on arribarà la massa d'aire més freda, i un altre que arriba des del sud. La setmana passada parlaven de què faria esta borrasca situada cap a les Canàries. Avança lentament cap a nosaltres, però la part més central quedarà situada cap a la zona sud de Portugal. Tenim un xoc de dos masses d'aire, la més freda que arriba per la zona del nord i la que vindrà per la zona sud, més carregada d'humitat i que és la que provocarà la precipitació. En principi, ara veurem els mapes de símbols, té tendència a pujar cap al nord, però no acabarà d'arribar cap a la zona de Castelló, per tant, pareix que serà Alacant i València la zona on més pluja podem esperar. El mapa isobàric mostra un canvi. Si tenen un baròmetre, veuran que la pressió atmosfèrica està molt alta. A partir ja d'esta vesprada, veuran que comença a baixar, pressió atmosfèrica cada vegada més baixa i tocarà fons dimecres. De fet, el que tenim és l'arribada del front per la zona sud i el front fred que avança per la zona nord de França, i este és el que obrirà la porta aire més fred a partir ja de dijous. Però en aquest xoc, el xoc es produirà dimecres i serà dimecres quan tenim més probabilitat de precipitació. De fet, en el següent mapa el que veiem és l'entrada de l'aire més fred que tindrem, sobretot a partir de dijous i divendres. Aquesta llengua, en color verd, es veu l'aire més fred, que ve clarament des de la zona polar marítima, en aquest cas, venint per la zona de les Illes Britàniques i ens abraçarà de ple a tota la península. El problema és que a partir de dijous arriba ja sec, perquè arriba després per la zona del Pirineu i del Cantàbric i en aquests casos a nosaltres no ens arriba càrrega d'humitat. Demà pugen les temperatures. Demà les màximes i les mínimes lleugerament més altes, però tornem a insistir, no es refien perquè dimecres i dijous tornaran a baixar les temperatures amb un ambient clarament més fred. I la pregunta segona és, plourà? Així el que veiem és la pluja prevista demà. Demà, de moment, no plourà cap a nosaltres. Observen que arriba la massa d'aire per la zona nord, ja plourà el Cantàbric, la que arriba pel sud. I dimecres tenim el xoc de les dues masses. La mar més humida és la que arribarà i que, en principi, plourà cap a Alacant, València i el límit quedaria sud de la província de Castelló. Demà tractarem de donar més detall. De moment pareix que segura la pluja cap a la zona de València, Alacant, sud de Castelló, però cap al nord ja començarà a dominar la que arriba des del nord, que aquesta massa d'aire descarregarà al Cantàbric i al Pirineu. I a nosaltres el que farà és retirar la pluja perquè aquesta ja arribarà molt més seca dijous i divendres. Per tant, de moment sí que esperem pluja esta setmana i pareix que concentrada dimecres i sobretot més probable a Alacant
i la província de València. Castelló podria quedar en el límit. En aquest cas estem a dijous, demà donarem més detalls. Pel que fa a la situació d'esta vesprada, tranquil·litat, vent del sud-est, núvols alts i la pressió atmosfèrica amb una clara tendència a baixar. Què passarà demà? Demà augmentarà la nuvolositat. Temperatures no tan baixes com les d'avui. Farà fred, però pujaran clarament les temperatures nocturnes. Vent del sud-oest i núvols cada vegada més abundants que ja a partir del migdia taparan el cel, sobretot cap a la zona d'Alacant i de València. I ara descartem alguna gota cap a la zona sud. Volem dir que pot arribar ja a caure alguna primera precipitació al final de demà cap a l'interior d'Alacant. Següents dies, dimecres. És el dia en el que esperem és el dia de precipitació que en principi afectaria sobretot la província de València i la província d'Alacant. El vent de mestral aniria girant a gregal i el límit de precipitació, en què en aquest moment no es veu clar, pareix que seria el sud de la província de Castelló, on arribarien les pluges, cap al nord molts núvols però poca aigua, baixarien les temperatures i la precipitació arribaria cap a aquest punt i després es retiraria cap al sud i ja dijous observen cel més ras, tota la massa d'aire que ens arribarà és més seca i més freda. Fred, clar, ben viu el que hi haurà dijous i divendres. I divendres, atenció, perquè divendres el que ens augmentarà és la vent de mestral. La sensació de fred serà acusada divendres amb una massa d'aire més seca, en general bona visibilitat, fred, i no descartaríem al final del dia alguna volveta cap a la zona interior de Castelló. Hi haurà molt d'aire fred a les capes altes mitjanes de l'atmosfera i podria créixer alguna nuvolada i descarregar algun floc, alguna volva cap a l'interior de Castelló, però amb un ambient fred i sec el que tindríem ja divendres. Per tant, acabem ara en l'apunt pel que fa a l'eixida de la posta de sol. Castelló, l'eixida demà a les 8 del matí, la posta a les 17:36. Canvi pel que fa a la situació meteorològica. Demà, pugen les temperatures, no es refien. Dimecres, el dia en el que esperem precipitacions, i a partir d'aquest moment, baixada de temperatures i ambient ben fred el que tindrem a partir de dijous i divendres. Recorden que es poden enviar imatges i fotografies al correu oratge@la8.tv. Amb aquestes fotografies acabem. Que passen una molt bona vesprada.